Avui organitzem aquest recital dedicat a la família Schumann, avui, 8 de juliol del 2007. Aquest acte està organitzat per la Joana i el Carles. La Joana sóc jo i el Carles és el pianista. Fa 18 anys que organitzem aquests concerts, aquestes trobades musicals, amb què en primer principi doncs actuàvem tots dos junts, sols, però després hem demanat col·laboracions amb altres artistes professionals, com per exemple avui, que toquen amb nosaltres, el Daniel Fígols, violoncel, i la Montserrat Pujol, que és la pianista. El programa està dedicat a la família Schumann, el Robert i Clara Schumann, matrimoni que doncs, en Robert Schumann és molt conegut per pràcticament tothom, però que la Clara fos compositora, doncs això ja no és gaire conegut. Llavors, doncs, nosaltres ho sabem i vàrem voler donar a conèixer aquí al poble de Valldoreix unes cançons de la Clara Schumann. I avui a la primera part, doncs, hi haurà unes cançons de la Clara Schumann, després aquest concert de Robert Schumann per a violoncel i piano, i després farem uns duos per baríton, soprano i piano, també de Robert Schumann.